I tant, així és. I jo no sé tu, però jo que som un pan mac de Montpatins, ho he estat tota la vida, veure en la facilitat que s'aguanten... Però és que ho fan fàcil. Me fan enveja. Sí, sí. Mira, mira que... Mira que està l'oteta tan mona. Escolta, tu que fa molt d'anys que patines, o no? Un any. Un any. I és complicat o no? Perquè jo ara te veig aquí la mar de bé, tan tranquil·la que ho fas. Ai, que estem un poc empagueïts. Jo te deixo que patinis perquè te veig que ho fas la mar de bé. Mirau, i per aquí tenim... Hi ha fiets des de 5 anys fins... L'hivern, aquí teniu la monitora, de 5 anys fins a quina edat patim? Fins, ara mateix fins a 18 en tenim. Fins a 18. Sí. 8 de 9, fins que se'n van estudiar. I això és una cosa que enganxa. Veiem que hi ha majoria de fiates, però també veig qual que fia, que s'anima. Sí, a Ferreries hi ha molts de fiats que s'animen. Sempre n'hem tingut un bon grupet. Escolta, jo he sentit a xerrar que ara el que s'ha posat molt de moda és una cosa que es diu batalles. Què és això de les batalles i el patinatge? Bé, les batalles és com una... com el que fan els raperos d'Estats Units, que lluiten un grup contra l'altre, per lo mateix, una lluita de moviments. Escolta, jo això ho vull veure ara mateix. Vinga, li pot... Mira, Victòria, anem a organitzar un momentet. Una batalla d'aquestes. Organitzar una batalla. Escolta, van vine per aquí. Batalla de moviments. Tu què saps que és una batalla de patinatge? Explica'm un poc. És que anem en dos grups, i els dos grups cada vegada han fet un pas d'un ball i qui el faci millor ningú guanya ni perd. Ai, se van picant. Per divertir-se. Idò, posa't en el teu grup. Se van picant. Tu saps aquelles coses que fan? Que bo, per por. Es repels, així. Sí, sí, sí. Ells lluiten les seves paraules. Idò, ara anem a fer-ho. I aquí, en ball. Genial, genial. Idò, i aquí fan una lluita, però en ball. L'hivern, aquí me diuen que no hi ha guanyadors, però... Però això és un pique, un pique, en tota regla. Que comenci aquest pique, que jo sou volant veure. Que comenci, que comenci. Mirau, comença a sonar la música i a veure, no sé com comença això, val? Espera, me poso un momentet, abans me poso amb un equip, és que no sé ara mateix quin és l'equip que començarà. Com ho fan, clar, clar. Vale? I qui és que marca els moviments? Ara, primer de tot, jo crec que s'estan amb... La música, mira, mira, ara, mira ara, el ara. Primer grup. I els altres, vaig a veure l'altre. Escolta, que us toca desanimar-los, va, que sí. Vaig a veure per aquí. Escolta, que vos estan fent, que... Mira, no ho sé. Ara vau tots els hi contestar. Ah, clar, ara contesten un altre moviment. Va de pique a pique. Ah, genial. Un altre moviment. Els altres els estan com a xuletjant, diria jo. Ah, sí, sí, totalment, van i venen. Vaig a veure, vam... Mira, ara un altre, va. Hi ha un líder, mira-te'l, mira-te'l en tu meu. Ei, ell és un dels monitors, amb una xuleria, tenen un estilat i de les altres, els altres, els hi diuen que molt malament. Escolteu com ho estan fent. Mare! Qui guanyà no, però aquí trobes que té més... No, cruz. Escolta, que els hi podem dir, va? Que els hi diríem ara. Jo! Uau! Jo! Xop! Idò, amb aquest xop no estan molt convençudes, no? Quedam aquí. Jo vaig a veure si trobo uns patins. Vinga, va. Com ho fa, com a vegades ho s'ha de provar-ho. Ho has de provar, eh? El manco per en van, perquè jo els he vist que van per enrere com si res i em deixa fascinada aquest moment. Però bueno, el manco per en van. Jo crec que cabré de cap. No, idò, posa't un casc. Au, idò. Fins ara, Sílvia. Tu ves practicant, eh? Ai... Mirau, és que és una passada el que fan.